Al maig no hi haurà estat d'alarma perquè vinguin guiris de França i puguin sortir a sopar i fer gintònics en terrasses. Entre la bombolla de convivència i la bombolla ampliada, el Procicat sembla el Pep Bou i ja en començo a tenir prou. El 9 de maig diu que arriba l'estiu i es relaxen les mesures. I també he sentit que es podrà sortir de nit i a travessar vàries comarques. Després ja diran que és culpa de tots que arribi la 8ª onada. Això no acabarà, però almenys podrem anar amb mascareta